Aquesta festa major es caracteritza, primer, que tenim un dia més i, a banda, volem incidir molt i posar en valor tot el que és el tema de les festes populars. Creiem que hi ha moltes activitats per totes les edats i gustos i, sobretot, aquest any tenim un seguici popular, que estem molt contents, ha estat a iniciativa de les entitats de cultura popular tradicional, i també hem de destacar que hi ha gràcies a l'associació de veïns de diversos carrers, podrem tornar a tenir carrers engalanats. Pel que fa als caps de cartell, més que un cap de cartell en tenim diversos, des de l'Il d'Àmil, de Xandalls, el Manuel Fuentes amb el tribut, després també un tribut a la Emi, Mercabanda, Mabel Flores, entre d'altres.